day is today? If today is my favorite day. Ruben, what day is today? Friday. Good morning, good morning, and hi to you. All the planets move around and please let me sing along. For in the big bright sun. Dels que va actuar, ens vol explicar quina va ser la seva experiència, com ho va viure? Com van arribar a casa, com van estar a la feina? Que puguem conviure en pau. Pakistan i la Índia. Qui ho va dir això? Savera, això ho vas dir tu. Per què vas dir això? A les països hi ha molts que sempre es baralla una vegada la Maru. Ella va dir això sense que jo no ho va explicar. Per què vas explicar això, de que us voleu entendre el Pakistan i la Índia? És important per vosaltres, això? No barallar a l'escola. Explicava una tradició del Nepal que diu que quan la gent es fa gran, que ja no serveixen, són vells, Gopal què li diuen al seu pare? Que el llenci o que no el llenci? Per què? El Gopal el necessita, el necessita. El net necessita el seu avi, vol viure amb el seu avi. A més, la conclusió és: hem de canviar els costums. Els costums que no ens agraden s'han de canviar. Ui, em crec que ho puc, llavors què diu? Ho puc fer. I al final, conclusió? I si no em surt bé?